Per calcular sumes i restes de fraccions o per altres problemes matemàtics, ens és molt pràctic saber calcular el mínim comú múltiple de dos nombres. Aquest mínim comú múltiple de dos nombres es calcula segons el cas. Sí? És a dir, si per exemple teniu el nombre 2 i el 3, aquests dos nombres no tenen cap divisor comú. Per tant, al no tenir cap divisor comú, directament el seu mínim comú múltiple serà la multiplicació dels dos. Sí? Aquest seria un primer cas molt fàcil. Un segon cas encara més fàcil. Mínim comú múltiple de 5 i 10. Quan un és múltiple de l'altre. Doncs això es pot dir quin número és de la taula del 5 i de la taula del 10 alhora i és el més petit possible. Doncs evidentment el 10, perquè 5 per 2 és 10 i 10 per 1 és 10. D'acord? Per tant, en aquest cas ja directament agafeu el més gran dels dos. I un altre tercer cas és quan ja són dos nombres, per exemple el 12 i el 15, que tenen una descomposició factorial amb diferents coses en comú. Per exemple, 12, si busqueu dos nombres que multiplicats donen 12, bé, podeu descomposar-lo en factors primers. 12 dividit per 2 és 6, 6 dividit per 2 és 3, i 3 dividit per 3 és 1. Per tant, 12 és 2 per 2 per 3. 15 dividit per 2 no es pot, però dividit per 3 sí, llavors ens dona 5, i 5 s'ha de dividir per 5, així, d'acord? Per tant, una manera de recordar, jo no me'n recordo mai, de si s'agafen els repetits o no repetits o no els posem més alt, però si agafes aquí els divisors de 12 i els divisors de 15, dius, a veure, el 3 està en les dues llistes, està aquí i està aquí. Doncs el tatxo i el poso aquí. El 2 està aquí, per tant el poso en aquesta part del diagrama. El 2 està aquí, el poso en aquesta part. I el 5 està en aquesta part. Fixeu-vos que la multiplicació del que t'hagi donat haurà tret els repetits. Sí? I aleshores això, si ho multipliques, 2, aquí ho podeu posar, això dona 2 per 2 per 3 per 5, que dona 60. A més, aquest mètode em facilita, aquí al mig, quin és el màxim comú divisor. Quin és el divisor més gran que és comú en els dos casos. I en aquest cas és el 3. Per tant, aquest mètode em facilita els dos. I fins aquí el vídeo. Espero haver-vos ajudat.